Bé, jo diria que, encara que sembli exagerat, sense l'ANC no és que no existiria la transició nacional, sinó que molt probablement no parlaríem de la transició nacional en l'estadi que està ara i sense l'ANC no seguiria el ritme que està seguint. Jo diria que en això l'ANC ha estat fonamental per accelerar el procés i diria per no desviar-lo massa del full de ruta que ens convé com a país. I tant que va de debò. Diguem-ne que a l'estadi o al nivell on som ara, primer que no ens podem permetre que no vagi de debò. Ja hem arribat tan enllà que qualsevol retrocés o giragonsa perillosa no seria entès ni seria seguit per la majoria, i com que aquest procés només depèn de la majoria, només depèn que la majoria de la societat civil l'empenyi, queda clar que només podem portar-lo cap al final, només pot arribar cap al final, que avui diguéssim que no va de debò i que estem utilitzant això tàcticament per aconseguir una altra cosa, qui s'atreveixi a fer-ho d'aquesta manera, jo diria que té els dies comptats com a polític, com a, diguem-ne, director d'escena o com el que vulgui. No és possible fer-ho d'una altra manera. És la que tenim, i aquest procés l'hem de fer amb la classe política que tenim, amb la ciutadania que tenim, amb els empresaris que tenim, amb els sindicats que tenim, i ara no és moment de qüestionar-se si el que tenim és millor o pitjor. En tot cas, ens podem qüestionar si el que tenim està fent el paper que s'espera. I bona part de la classe política està fent el paper que s'espera de la classe política, malgrat que el desencant, el desencís que ha generat durant molts anys fa que la majoria de la gent no percebi el conjunt de la classe política ni com la responsable de la transició, ni com qui ha provocat la transició, ni com qui l'està dirigint. Però queda clar que és la classe política que ha d'arribar fins al final d'aquest procés, i el final d'aquest procés no és el 9 de novembre, el 9 de novembre només és un punt àlgid, hauria de ser un punt àlgid d'aquest procés, però aquest procés s'allargarà bastant més enllà del 9 de novembre i l'hem de seguir fent amb aquesta classe política. Tots estem observant que el que passa és que la pròpia classe política canvia, cau. Qui avui estava, o qui fa 2 anys estava com el gran partit, és un partit que té problemes, el que era el segon partit o el principal de l'oposició, més que problemes, avui està immers en un caos absolut, i per tant la pròpia classe política està també provocant els canvis interns per adaptar-se a les noves circumstàncies. I això, en definitiva, és el que sap fer millor la classe política. No sé si segueix sent el motor, o sigui, queda clar que segueix sent el motor, però per sort ja no és l'únic motor. Avui en dia, aquella empenta inicial que formalment va tenir el seu punt d'arrencada amb la manifestació de l'any 2012, o si anem una mica més enrere, doncs amb tota la sèrie de consultes que hi van haver a més de 550 municipis d'aquest país, aquest conjunt, que per mi és indestriable entre les consultes i la creació de l'ANC i la primera gran manifestació convocada per l'ANC mig any després de la seva fundació, doncs allà va ser l'arrencament d'un procés clarament empès per la societat civil, però que a poc a poc des del meu punt de vista, però probablement per molts analistes, potser dirien sorprenentment, ha agafat una acceleració increïble. Per què? Perquè s'hi han anat afegint altres actors. Primer va ser una part de la classe política, diria primer va ser el president Mas, claríssimament. Aquella setmana boja que va seguir l'11 de setembre del 2012, doncs el president Mas va captar perfectament què estava passant al carrer i va fer un gir important amb la convocatòria anticipada de les eleccions del 25 de novembre.
els partits s'hi van anar afegint, evidentment perquè els hi tocava, eren unes eleccions i aquest és el seu terreny, però també s'hi han anat afegint molts altres actors que ningú s'esperava, només 3 anys enrere, que estessin jugant el paper que estan jugant. Els sindicats, malgrat el seu encarcarament i les seves estructures també lentes i pesades com les dels partits, estan canviant, les organitzacions empresarials estan canviant, absolutament tot el país, des de qualsevol entitat, està en marxa. El procés que hem engegat des de la societat civil ha impregnat pràcticament tots els estaments, totes les estructures del país. Sí que empenyem el procés, penso que som els que seguim tenint clar quins són els passos que ha de seguir aquest procés, però hem de ser entre tots prou flexibles com per saber que és més important anar-hi afegint, anar-hi sumant a tots els elements que fer-ho de forma precipitada i que anem despenjant vagons. Alguns, evidentment, hi seguiran fora d'aquest tren, d'aquest procés. Algun partit polític ja ho està pagant clarament per no haver-s'hi apuntat. Crec que avui mateix notícies de darrera hora diuen que en Pere Navarro ha dimitit, jo diria, com a resultat precisament d'aquest procés que ha fet que el PSC estés absolutament descol·locat, i tant de bo això serveixi perquè el PSC recuperi el seu camí, l'únic camí creïble per la resta o per la gran majoria de ciutadans d'aquest país. No, perquè és evident que, almenys des del meu punt de vista, el que ha passat és senzillament la necessitat d'un relleu per garantir la pròpia supervivència de la monarquia, que això és fonamentalment el que ha passat. Una altra cosa és com el govern del PP utilitzarà aquest relleu per dir-li al nou rei quins són els gestos, la gesticulació que ha de fer, aquelles promeses inconcretes per veure si per aquesta via de promeses de futur aconsegueixen posar una falca i dividir la nostra gent, dividir el procés amb aquells actors que estan esperant des d'aquí dins mateix, estan esperant que sorgeixi finalment una tercera via creïble. Ho intentaran, això cal que estem preparats, però que hi hagi un canvi de monarca no tindrà cap mena d'incidència en el procés, més enllà d'aquest sotrac que provocarà. Començant per l'unionisme a casa nostra, home, quedaria, jo diria, semblaria poc oportú que diguéssim que és dèbil i desorientat, però a mi m'agrada ser curós a l'hora d'analitzar la situació de com estem nosaltres, com està, quin és el marc en el que ens movem, i tenim la sort que l'unionisme com a tal fins ara no ha trobat el seu lloc ni la seva manera d'actuar, s'ha equivocat en les seves anàlisis, s'ha equivocat en els seus missatges, i si em permeteu una certa broma, doncs quan la presidenta del PP va denunciar a l'Assemblea perquè el full de ruta deia no sé què i en menys d'un mes vam tenir 10.000 socis nous, doncs jo diria que això els hi ha de picar molt perquè ens estan ajudant molt en aquest procés. Però això canviarà. O sigui, una cosa és dir fins ara no l'han encertat, però queda clar que això canviarà, canviaran d'estratègia, amb l'aparició d'aquesta organització, que em sembla que li diuen societat civil o una cosa així, doncs ja estan demostrant que volen fer el mateix que hem fet nosaltres, que és fer-ho des de la societat civil, es tornen a equivocar, perquè la riquesa de la societat civil catalana és la seva pròpia teixit social, la seva, diguem-ne, organització molt plural i molt potent, i això no es fa a través d'unes quantes persones. Això només es pot fer a través d'entitats realment arrelades. Per tant, tampoc l'encertaran per aquest camí, però sí que l'unionisme, el dia que el govern espanyol comenci a anar per aquella tercera via que comentava abans, doncs l'unionisme trobarà el seu marc d'actuació,
però em temo, espero i desitjo, que haurà fet tard. Ara, en quant als lobbies, els grups de pressió, els del pont aeri, la Caixa, etc., doncs sí que podem dir amb una certa tranquil·litat que l'Assemblea, a part de fer totes aquelles coses visibles que es veuen de grans actes, de manifestacions, de multitud d'actes de tot format i mida, doncs també fa temps que tenim reunions, que no cal fer-les explícites, amb grups d'empresaris, amb aquests lobbies que comentàvem, i ens estem trobant amb sorpreses interessants. Ens estem trobant que molts d'aquests grups, influents realment en el país, estan una mica allò esperant a veure què passa. Són gent que a poc es va convencent que han de tenir una estratègia per si de cas hi ha la independència. No tant per afavorir la independència, perquè s'adonen finalment que al segle XXI les coses funcionen d'una altra manera i això és una autèntica revolució democràtica de la classe mitjana, clarament la classe, jo diria, majoritària en aquest país, i contra una revolució d'aquest tipus avui ja no valen els lobbies, ja no valen aquells grups de pressió que fins fa 4 dies eren els que movien els fils d'un país. Els nostres lobbies, si ho podem dir així, poden i saben, poden fer bastantes coses, saben quins mecanismes han d'utilitzar, però també saben que si nosaltres no cometem un error, amb ells només els hi quedarà un remei, que és, com que volen seguir visquent en aquest país, adaptar-se a les noves circumstàncies. Què vol dir? Que a la que poguessin, i tornarem a remetre'ns a la tercera via, si troben la manera d'apuntar-se a una alternativa mínimament seriosa, no dubtem que ho faran. Però si sabem vèncer aquesta alternativa, i jo diria avançant-nos a aquesta alternativa abans que passi, la major part d'aquesta gent són catalans, no ho oblidem. Quan parles directament amb ells veus aquesta doble vida, aquesta doble ànima que tenen, que és aquell pensament de ciutadà català i el seu interès. En molts notes que cada cop convergeixen més aquest interès i aquest pensament, en d'altres la butxaca els porta a dir com a persona penso d'una manera però jo haig d'actuar d'una altra. Cada cop més s'adonen que arribarà un moment que això no ho podrem fer, perquè l'opció de si volen seguir tenint el negoci en aquest país hauran d'estar al costat del que la majoria vulgui. No seran ells que ho empenyin. Faran tot el que puguin sense que es noti per impedir-ho, però intentaran acomodar-se, adaptar-se a les circumstàncies. I això penso que hem tingut prou entrevistes fins ara com per tenir-ne la certesa. El full de ruta ara és més clar que mai. El full de ruta té una fita, que és el 9 de novembre, i el 9 de novembre hi han d'haver urnes sí, sí o sí. No hi ha una altra alternativa. Ja hem arribat massa enllà per dir, doncs ara farem una altra jugada. No. Tots estem convençuts que arreu del món estan esperant que veure si aconseguim posar les urnes el dia 9. Si aconseguim posar les urnes el dia 9, tots estem convençuts que el resultat serà clarament favorable, però el que hem de fer d'avui fins al 9 de novembre és un camí que l'horitzó ja és visible, però és un camí que ha de tenir, diguem-ho així, el recorregut necessari per saber sortejar les dificultats, aprofitar les fortaleses del moviment i queda clar que l'11 de setembre és un d'aquells punts que hem de saber aprofitar molt bé. L'Assemblea ja té molt treballat i molt preparat tot el pla de treball perquè aquest 11 de setembre torni a ser apoteòsic, jo diria superi els anteriors, però el més important és que del 9 de novembre fins
de l'11 de setembre fins al 9 de novembre, hem de ser capaços de mantenir aquesta tensió. O sigui, el que no ens podem permetre és anar pujant la tensió del conjunt fins a l'11 de setembre i no saber-la mantenir fins al 9 de novembre. Cal que tots tinguem clar que la nostra campanya de veritat comença l'11 de setembre i no la podem acabar fins al 9 de novembre. El que passarà mentrestant, jo penso que ho estan dient els diaris. Hi haurà la llei de consultes, hi haurà la convocatòria de la consulta, hi haurà el govern de l'Estat que es reunirà ràpidament per portar-ho al Tribunal Constitucional, hi haurà una resolució del Tribunal Constitucional dient que no podem fer la consulta i arribarem a aquell punt on nosaltres haurem de prendre la decisió, i quan dic nosaltres vol dir tot el país, amb el president al davant, haurem de prendre la decisió d'exercir la sobirania. No pot ser que fem una declaració de sobirania el 23 de gener de l'any passat i després no tingui conseqüències. Hi ha un moment, que serà aquest, que necessàriament haurem de mantenir la consulta encara que des de Madrid ens diguin que no serà legal. Ja ho sabem fa temps que no serà legal. No serà legal des de la seva legalitat, ho serà des de la nostra legalitat. La independència no l'aconseguirem, diguem-ne, només anant de festa. Hi haurà un moment que ens haurem de posar ferms i dir ara és el moment de plantar-nos i decidir que ja hem guanyat perquè farem la consulta. El sol fet de fer-la és la victòria. L'Estat reaccionarà, com de fet ja està reaccionant. Hi ha una paraula que en català no li trobo traducció i suposo que és allò que diem, que cada poble té el vocabulari que necessita. No sé, en castellà en diuen bravuconeria. O sigui, l'Estat està actuant d'aquesta manera, que és molt gesticulant i cridant molt fort i dient molt contundentment que ells tenen la legalitat i que per tant el que farem és il·legal. Alguns diuen que l'Estat és capaç de passar aquesta frontera. A mi em queda bastant clar que l'augmentarà aquesta força de la seva, diguem-ne, expressió verbal, però no passarà d'aquí. I com diu molt ben Vicent Partal, arribarem a assolir els nostres objectius amb molta més facilitat de la que mai ens haguéssim pensat si nosaltres ens seguim mantenint ferms. L'Estat ho intentarà impedir, però no farà res físicament per impedir-ho. De missatge només n'hi ha un i penso que és la repetició del que he dit fins ara. Nosaltres, tot aquest procés depèn de nosaltres, tot aquest procés l'hem engegat des de la societat civil i en la mesura que ens mantinguem ferms i decidits en assolir el nostre objectiu, en arribar el dia 9 de novembre amb les urnes posades i anant a votar, en la mesura que sapiguem que tot això depèn de nosaltres, la victòria la tenim a un pam. La victòria és nostra.